Tira't la corda! Escolta, en Boni està aquí per Maradona. No ha vingut, no? Està molt fort. Va, més! Va, ja hi podeu posar els llavors! Vinga, va, els llavors! Posem els llavors! Ja veus els infants tirant del carro, que això és bo. Alcaldessa, què tal, bé? Molt bé, perfecte. Mireu quina alcaldessa més maca que tenen a Berga. Mireu quina sort que té Berga. Que ja té molt està més maca. Enric! Ja fa 5 minuts que no ho miro. Bastants grups han sortit guapos. Perquè n'hi ha, Aquesta l'hem demanat abans.